Ella torna a obrir el llibre que no coneix final. El so del full ressona a les arrels del temps i la tinta es prepara per rebre la crònica d'una nova creació. Allà on el no-res predomina, fora de l'abast d'Asmodeus i del seu infern forjat amb foc i lleis, dues presències naveguen a través de l'abisme. El Miracil i l'Artazon havien fugit amb la flama de la màgia, aquell foc primigeni capaç de crear lleis, formes, possibilitats de nous mons. Davant seu no hi havia res més que potencial, no hi havia forma ni so, però hi havia una expectació latent, un murmuri contingut que demanava néixer. Per primer cop, algú mirava aquell buit sense ulls de conquesta, sinó amb llàgrimes d'esperança. El Miracil i l'Artazon no volien dominar aquell espai, volien veure'l florir. El seu desig no era de possessió, sinó de possibilitat. Dues presències antigues, encara sense nom ni forma definida, s'havien començat a manifestar. La primera, invisible al suïs i portada a través de la flama robada del tron d'Asmodeus, era la màgia mateixa, una corrent sense voluntat que fluïa lliure i vibrant, a la qual avui dia hem posat un nom: Arcània. Encara sense estructura, Arcània s'escampava com un aroma antic en un vent nou, teixint una xarxa silenciosa entre tot allò que encara havia de ser creat. La segona força era perceptible per la seva fúria i dansa salvatge. Era l'energia elemental més pura i d'ella naixeria en el que en un futur coneixem com a Auri, però que en aquells temps encara no tenia nom ni forma definida. Aquesta energia eren remolins d'aire que no bufaven cap direcció, rius de foc que no anaven enlloc, onades sense costa on arribar i pedres que no tenien a on reposar. Aquesta energia desbordava, impacient, i el Miracil i l'Artazon, units amb voluntat i propòsit, van invocar l'energia elemental per modelar fonaments, teixir muntanyes, mars i cels entrellaçats. Les tempestes van començar, els llamps traçaven les primeres marques a l'aire i els vents tallaven valls entre els continents encara tendres. Les primeres criatures van emergir, masses vives de roca, essències aquàtiques que provocaven remolins, corrents invisibles que ballaven entre els cels acabats de néixer. Els mars bategaven nerviosos, i el foc aquí era fet servir per il·luminar, no pas per subjugar. Tot esdevenia part d'un ritme, d'una simfonia que encara no coneixia partitures. Els primers passos. La màgia seguia fluint, no dictava lleis, no oferia respostes. Era la promesa d'un poder encara desconegut, d'un record viu del segell que una vegada es va esquerdar. El Miracil i l'Artazon la van deixar lliure, present a cada pedra, a cada forma de vida futura, com un batec callat que algun dia altres aprendrien a escoltar. No sabien que en sorgiria, però sí que sabien que era essencial. El seu rastre es fondria amb el teixit del món. I així, amb les dues energies a les seves mans i la flama com a far, els dos creadors van fer néixer dos mons bessons, iguals en essència i estructura que van estar modelant durant mil·lennis. No hi havia distinció entre l'un i l'altre. Eren reflexos conjunts d'una mateixa voluntat. Compartien cada vent, cada espurna i cada ombra. I després d'una eternitat, quan els primers rajos van encendre els cels, quan el primer tro va anunciar la vigència de les lleis elementals, quan l'eco de la màgia va començar a impregnar-ho tot, va néixer no un nou món, sinó dos, i el Miracil i l'Artazon van deixar de ser per esdevenir les dues parts d'un tot. I llavors, els dos mons alhora, dues versions d'un petit ocell amb bales de foc rosades, van alçar el vol, sent la primera de les moltes criatures conscients que començarien a escriure relats i aventures en aquest món acabat de néixer i que encara no coneixia el patiment que estava per venir. Els residus de l'infern. Al marge d'això, el primogènit continuava estenent el seu regne, on la mortalitat encara era una idea aliena. Els rebels, aquells que gosaven qüestionar el seu ordre implacable, eren expulsats fora del mur de l'infern, condemnats a la solitud infinita de l'abisme. Allà, els desterrats perdien la consciència, convertits en ànimes en pena que vagaven sense direcció, fins a esvair-se en l'infinit. I aquí és on Asmodeus va cometre el seu primer i últim error. Creure que aquella energia es perdria per sempre, però l'esquerda que havia deixat el segell, allà on tot va començar i on ell pensava que res més hi havia de sorgir, va començar a xuclar aquella energia caiguda, aquella ràbia acumulada, aquell rancor devastador de tots els desterrats per la mà del diable. Com un cor negre que bategava dins la foscor, l'energia desterrada es va començar a compactar, alimentada pel crit silenciós de milers d'ànimes rebutjades. Llepant els residus del segell, embolcallant-se de caos i odi, va esdevenir una consciència primitiva, un impuls purament destructor. I finalment
una llum va esclatar a la negror. Robagook va obrir els seus 1000 ulls i va estendre les seves 8 potes fora del segell. I en aquell mateix instant, Asmodeus va sentir per primera vegada un sentiment que mai abans havia conegut. La por.